Jo crec que un territori, una ciutat, es mantenen vius, conserven la seva identitat, mentre hi hagi persones, com Eduard Puig, dinamitzadors culturals que estan atents al present, recorden i respecten el passat, albiren el futur en un estat de vigília permanent i són capaços, tenen la voluntat, la capacitat i la pulsió intel·lectual de difondre, de fer públics, els seus coneixements i l'estima pel seu país. La ciutat de Figueres ha estat objecte del meu modest esforç, de la meva atenció, a vegades dels meus neguits i sempre de les meves esperances. En més d'una ocasió he dit que el país és desmemoriat de mena. Ja no ho tornaré a dir. Al contrari, hauré de dir que almenys la meva ciutat, Figueres, recorda i recompensa amb escreix tota la dedicació i estima que se li vulgui dedicar. Un home compromès, però alhora amb un punt d'escepticisme. Un patriota, però alhora radicalment zelós de la seva pròpia independència de criteri. Un home auster, però alhora tot un sibarita. Un home ponderat, però alhora arreuixat. Un home venerable, però alhora un home discret. Un home sempre sobri, però també un home sempre sorneguer. La meva generació, aquella generació a la que Terenç Simó va dedicar la seva obra el dia que va morir Marilyn, perquè teníem, si fa no fa, 20 anys, el dia 5 d'agost de 1962, aquella generació, part de la qual veig avui aquí amb els cabells blancs, devem un tribut de record i d'agraïment a tots aquells ciutadans amb categoria de referents culturals i que ja no hi són, sense l'actuació del qual no haguéssim pogut arribar a assumir amb orgull i satisfacció aquest títol simbòlic de capital de la cultura catalana que avui se'ns ha concedit.